Bon dia! Bon dia a tots! Hola, hola! Vinga, anem-nos afegint a la sessió de pilates. Bon dia! Bon dia, Esther! Hola, hola a tots! Com esteu? Hola, hola Vicky! Vinga, aneu-vos afegint! Què em conteu? Com van aquests dies? Com els aneu portant? Hola, Marta! Bon dia, bon dia! Amb ganes de pilates, oi? De moure una mica l'esquena, d'estirar-te. Hola! Vinga, hola, Dolors! Que guai veure-us per aquí. Hola, hola! Hola, Mariona! Vinga, vinga, afegim-nos! Perfecte, saludo, sí. Em presento, bon dia a tots, soc la Sílvia, tècnica i entrenadora personal dels Clubs Claró i avui estic amb vosaltres en una sessió de pilates. Què farem? Anem a treballar sobretot centre del cos, sí? La part abdominal, la faixa abdominal, a posar-la ben forta. Treballarem també força l'esquena, sí? I treballarem cames, una miqueta de tot general. Farem un pilates apte per tothom. En algun cas donaré opcions una mica més avançades i donaré opcions també per si hi ha molèsties a cervicals o zona lumbar. Vale? Sí? Què tal? Què necessitem avui? Simplement necessites la colxoneta, la màrfaga, i posa't una ampolleta d'aigua al costat per si en algun moment necessites beure i res més. Vale? Pues, com estem fent aquests dies, estem traient els comentaris, em va molt bé llegir-vos, rebre-us ara a l'inici, però durant la pràctica, com que anem al terra i a vegades no se'ns veu, el que farem és treure els comentaris. Us sembla? Sí? Llestos? Llestes? Vinga, anem-hi! Trec comentaris. Som-hi, cap a baix. Ens estirem. Espero que se'm vegi bé. Col·loca't amb cames separades, mans al costat del cos i comença respirant. Agafa aire pel nas, inspira profundament, obrint tota la segona de les costelles, obrint el diafragma i poquet a poquet vas soltant l'aire. Ara has de soltar l'aire per la boca, no com amb el ioga. El ioga nas-nas, en el pilates, inhala pel nas, exhala per la boca. Sí? Farem unes 5 respiracions amb l'esquena plana, inhalant. Exhala. Inhala. I mentrestant aprofites per allargar-te. Posar l'esquena ben plana a la colxoneta. Inhala. Exhala. Inhala. Inflant el diafragma, solta l'aire. I un cop més. Exhala. Molt bé, pujarem braços amunt, allargats. Recolza les teves espatlles i escàpules al màxim a la colxoneta i puges braços amunt, com si volguessis anar a tocar el sostre i baixes poquet a poquet, intentant tocar al màxim les teves espatlles i escàpules a la colxoneta. Puja amunt i baixa. Farem 5 cops. Amunt. Inhala. Exhala. Un cop més. Molt bé, un braç se'n va cap enrere i l'altre braç va cap al costat del cos. El braç que està enrere estira, allarga tot el que puguis i del costat del cos en direcció cap als peus. Inhala, es troba en el centre i vas canviant. Mentre fas aquest moviment de braços, activa el centre del cos, el powerhouse, apreta l'abdomen, melic cap a dintre, cap a la colxoneta. I alterna, inhala, exhala. Inhala, es troba, exhala, lluny enrere. Inhala, exhala, un cop més.
Molt bé, canvi, braços amunt, inhalem. Exhalem, tots dos van enrere, columna plana, allargada, estira el cap i el coll. Molt bé, inhalem al centre. Exhalem, lluny enrere, sense que la columna es desenganxi. Inhala al centre. Exhala, lluny enrere. Un cop més. Perfecte. Mira, des del darrere, fes un cercle gran. Busca allargar els braços fins a arribar al costat del cos i torna enrere. Lluny enrere, deixa els palmells de les mans. A veure. Espereu, és que no sé si tinc algun problema. Baixo. M'aneu veient, m'aneu seguint bé? Sí? Anem enrere, inhala. Exhala, cercle gran. Inhala enrere, un cop més. Cercle gran. Molt bé, queda't aquí, amb braços oberts amb creu i porta les dues cames cap al costat que vulguis. Intenta mantindre els genolls junts i ara el braç contrari puja cap amunt. Va a buscar l'altra mà. Es troben les dues mans. Agafa aire. Puja al sostre i ara ves recolzant poquet a poquet la teva espatlla, el colze i l'últim la mà. Mantenim els dos genolls junts. Tira ben lluny. Inhala, puja amunt. Ves a buscar la teva mà. Una mà amb l'altra, agafa aire. Sota l'aire i apoya l'espatlla, colze i l'últim la mà. Un cop més. Inhala. Agafa aire. Solta l'aire, espatlla, colze i la mà. Tornem al centre i girem cap a l'altre costat. Igual, braços oberts amb creu, agafa aire, estàs mirant la mà, puja amunt i una mà va a buscar l'altra. Inhalem, pugem amunt, recolza espatlla, colze i allarga ben lluny. Braços amb creu, agafa aire, solta l'aire, espatlla, reposes lent, colze i mà. Un cop més. Inhala, abdomen activat, espatlla, colze i mà. Perfecte, torna al centre, des d'aquí. Bascula la teva pelvis, vine endavant i torna cap enrere, pubis cap al melic. Allunya el pubis i apropa el pubis cap al melic. Basculació suau. I recorda la respiració inhalant i exhalant. Un cop més. Queda't amb la columna neutra, ben allargada, i des d'aquí ves pujant cap amunt, vèrtebra a vèrtebra, fins dalt de tot. Màxima alçada. Dalt de tot. Espatlles ben activades, escàpules, obre el pit, inhala dalt. Infla el diafragma, solta l'aire i ves baixant pel centre de la columna. Inhalem. Exhalem, vèrtebra a vèrtebra. Ves pujant. Molt bé. Queda't a dalt, agafa aire. Solta l'aire i pel centre de la columna. 2 cops més. Si ja domines aquestes posicions, puja, màxima alçada. Pots fer una miqueta més ràpid però amb control. Amunt, inhala. Exhala, queda't a dalt. Des de dalt, puja braços i porta els braços enrere. Allarga els braços. Agafa aire, aquí es complica una miqueta més. Activa l'abdomen i segueix baixant vèrtebra a vèrtebra. Baixen els braços. Inhalem. Exhalem, puja amunt. Màxima alçada. Porta els teus braços enrere. Continua dalt de tot. Inhala. Exhala i ves baixant. Molt bé. I un cop més. Agafa aire. Exhala. Puja lent. Obre el pit.
recolza espatlles, tot el pes espatlles, peus, glutis, inhalem, braços enrere, agafa aire, sota l'aire ves baixant, mantenint els braços enrere, perfecte. Canvi, des d'aquí, allarguem una cama al davant, l'altra la tirem flexionada i pugem amunt. Puja-la tot el amunt que puguis amb el genoll estirat, peu en punta, i canvies, col·loques el teu peu en flex i baixes fins a baix. I puja i baixa. Inhala, exhala, cama forta. Inhalant i exhalant. Vinga, una miqueta més seguit aquí. Puja i baixa. I l'altra cama està fent força cap al terra, igual que al centre del cos. I evitem que hi hagi descontrol. Una més. Perfecte. Flexiones i estires. Sí? Si estàs acostumbrat a fer pilates, podries fer-ho amb les dues cames a baix amb control del cos. Si tens molèsties a la teva zona lumbar, sempre amb una cama flexionada. Punta i flex. Punta, flex. Cama forta, genoll allargat. Estira el peu, flexiona. 3 més. Amunt, inhala, exhala. Última, canvi, flexiones. Puja, cama amunt. Des d'aquí, controla, activa el centre del cos, mans als costats. Anem a obrir cap al costat. Baixes lluny, puja amunt. I som aquí. Des d'aquí, inhalem, obrim. Intentem que la cama que està recolzada no es mogui. I puges. Mentre vas obrint, pots col·locar el peu en flex. I al pujar, peu en punta. Flex, obre, controla el cos, no et deixis caure, apreta l'abdomen, punta. Sí? Recorda que també pots fer-ho una miqueta més avançat, amb la cama de sota recolzada. Punta. Flex, inhala. Exhala, amunt. Un cop més. Inhala. Exhala. Canvi de cama, igual. Puges amunt, comencem aquí amb cama flexionada i després, si vols, avances. Obrim, inhalem, control del cos. Puja amunt, peu en flex. Obrim, inhala, exhala. Podries des de baix igual, flex, inhalem, exhalem. Inhalem, activa l'abdomen, cama forta, controla el cos. Exhalem, un cop més. Inhala. Exhala, perfecte. Cames en flexió. Mans al costat del cos. I ens anem a preparar per fer un exercici que es diu el 100, el 100. Pugem amunt, barbeta cap al melic, puja lentament. I les teves mans llisquen pel terra cap al davant. I les aixeca darrere. Un pam del terra, màxim. Inhala, mira't al melic. Exhala i baixes. Agafa aire. Solta l'aire. Inhala. Solta l'aire. Si tens molèsties a la zona cervical, a la terra cervical, fes el mateix simplement apretant l'abdomen i avançant amunt les mans, però sense arribar a pujar. Inhala. Exhala. Un cop més. Inhala. Exhala. Molt bé, per fer el 100, des d'aquesta posició pujarem les cames amunt, peus junts, genolls junts, activació del centre del cos, i des d'aquí farem un moviment ràpid, de dalt cap a baix. Girarem les mans igual, de baix cap a dalt al girar. Et donaré opcions una mica més avançades, allargant cames, però si és el teu primer dia, simplement queda't aquí, girant les mans. 5 inhalacions i 5 exhalacions per la boca. Sempre controlant el cos i activant ben al dintre l'abdomen. Esteu preparats? Agafa aire profundament. Solta l'aire, puja amunt, puja les mans i comencem. Inhala, 1, 2, 3, 4, 5, exhala, 1, 2, 3, 4, 5, inhala,
exhala. Inhala. Exhala. Opció més avançada, amb cames allargades. Inhala, inhala, inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Torna enrere. Inhala. Exhala. Última. Baixo. Recolzo un peu i l'altre. Uah. Has entrat en calor, oi? Sí? Vale, seguim amb la part abdominal. Agafa't una cama cap al pit, allarga l'altra. Sí? Opció des del terra, opció més avançada, pujant el cos amunt, sobretot si hi ha problemes a les cervicals, des del terra. Una amb el turmell, aquí hem de coordinar, una amb el genoll, i canvies, flexió, extensió d'una cama. Vas canviant. Sí? Recorda que pots treballar a dalt, molt millor. Activació del centre del cos, enfonsa el teu melic cap endintre i dóna-li la marxa que tu necessitis, sempre controlant, no es descontrola el cos. Inhala i exhala, flexiona i estira. Inhala, exhala. Una més i canvi. Genolls cap al pit. Inhala. Des d'aquí allargo braços i cames a la vegada. Estira. Dibuixa un cercle amb els braços, mans als genolls. Inhala, estira enrere, lluny. Cercle amb els braços, mans als genolls. Activa fort, powerhouse, melic dintre. Opció des de dalt, inhalació, exhalació. I una opció més lluny encara, mans als turmells, inhala, exhala, dos més. Canvi. Mans al costat del cos, recolza espatlles, columna plana i activació. Amb això em repeteixo cada moment. Rotació cap a un costat, controlant que les espatlles no se'ns aixequin del terra. Inhala al centre i gira cap a l'altre. Molt bé. Agafa aire, solta l'aire, rota. Bé, anirem avançant i complicant. Una més. Agafa aire al centre, solta l'aire al costat. Mira, agafa aire al centre, solta l'aire i ara busca allargar les dues cames. Estira, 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 estira. Canvi, passa pel centre, agafa aire, solta l'aire. Enfonsant el melic, sempre cap a la colxoneta. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Un cop més. Canvi. És molt semblant. Pujo amunt, però ara sense flexionar. Espatlles recolzades. Dibuixa un cercle. Comença amb un cercle no massa gran. Peus junts. I si controles el moviment, sense que la teva esquena i espatlla s'aixequin del terra, ves ampliant el cercle. Vas baixant i pujant. Canvia el sentit. Inhala. Exhala. Si és molt intens per tu, flexiona genolls. Sobretot que la vostra esquena, la vostra lumbar, no pateixi. Un cop més. Canvi. Flexiones. Agafat dels genolls, puges amunt, mans darrere del cap. Molt bé, des d'aquí, cames amunt. Inhalació, baixa una cama, puja, baixa l'altra i puges. Inhala, exhala. Dos més. Una mica més intens, mans als turmells, baixa una. Deixa l'altra dalt i alterna més seguit. Inhala, exhala, apropa-la cap a tu. 3, 2, 1, canvi.
canvi, genolls al pit. Molt bé. Deixem peus a terra, mans al costat del cos. Ho compensem pujant amunt. Màxima alçada. Treball de glutis. Inhalem des d'aquí. Puja al màxim que puguis, que pots segur una miqueta més. Apropa un genoll cap al pit. Flexiona dintre, recolzes. Flexiona dintre i recolzes. Intenta cada vegada que no se't vagi baixant el glutis, sempre dalt, amb control del cos. Peus separats, en dintre i a baix, controlant. 3, 2, 1, queda't a dalt. Molt bé. I ara la cama dreta, flexiona-la cap al pit, des d'aquí. Busca màxima alçada, peu en punta. Aguanta aquí. Peu en flex. Mantenim. Baixa i alinea un genoll amb l'altre. Ei, segueix a dalt de tot. Seguim, flexiona. Inhala, exhala. Flex, peu. Baixa, baixa, baixa. Inhala, en dintre. Allarga. Flex. 2 cops més. Vinga, resistim aquí. Si ahir vas fer el gag amb mi, poder fer-nos agulletes. Inhala, exhala, canvi. Vale. Mantenim aquesta posició, pont a les espatlles, abdomen activat, cama esquerra, anem amunt, flexiona. Des d'aquí, allarga. Col·loca el peu en flex i baixa. Alinea una cama amb l'altra, intentant que la cadera tampoc no es mogui. I flexiona endins, allarga, baixa, flexiona, estira, flex, baixa lent, aguanta sense que et baixi el glutis, una més, flex, i canvia, molt bé, des de dalt, lentament, pel centre de la columna, perfecte, molt bé, allargo cames, i allargo braços, enrere, estira tot el cos, allarga't, agafa't de les mans si vols, estira't abans de començar a pujar cap amunt, molt bé, roda, anem a pujar, per pujar cap a dalt, primer pas, pugen els braços, segon braç, el teu cap, barbeta cap al pit, activació per rodar amunt, sí? Anem enrere, inhalació, primer pas, exhalació, puja amunt i allarga la teva columna. Sí? Col·loca bé els isquions si ho necessites, allarga, estira't i des d'aquí anem a baixar, com aneu. Inhala, exhala, malic en dintre, mira't el malic, no tinguis pressa per baixar, abdomen fort, controla el cos, braços enrere, perfecte, inhala, braços a la vertical. Exhala i puja abdomen fort, cames fortes al terra, amunt, creix. Sí? Col·loca els dos isquions bé. Inhalem, exhalem, baixa lent. Molt bé, inhala. Si ja ho controles, si vols fer més seguit, puja i allarga. Inhala, exhala. Inhala, exhala, creix, inhala, exhala, un cop més, inhala, exhala, puja amunt, queda't a dalt, molt bé, treball de columna, tira una miqueta més enrere, braços allargats, estira't, anem a mobilitzar la part alta, inhalació, flexiona la barbeta cap al pit, arrodonim, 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 braços endavant, i anem a dibuixar com una C amb la nostra columna. I des d'aquí tornes amunt, lentament, vèrtebra a vèrtebra, i l'últim que puja és el cap. Agafa aire. Solta l'aire, barbeta cap al pit. Deixa't caure enrere. Bascula la pelvis i allarga els braços teus al davant. Inhala i lentament.
Vèrtebra a vèrtebra, va recol·locant i allargant. Una més. Rodó. Baixes, melic en dintre, controla el cos i puja amunt. Molt bé. Canvi. Braços oberts en creu. Separa una miqueta més les teves cames i peus en flex. Inhala al centre. Exhala i gira cap a mi. Agafa aire al centre. Creix. I vas rotant cap a l'altre costat. Sempre braços oberts en creu. Inhala al centre. I sempre que passis pel centre, agafa aire i allarga't. Creix. Rota, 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 rota. Agafa aire. Solta l'aire. Inhala al centre i prova d'obrir una miqueta encara més les cames. Potser fins i tot et sentiràs més còmode. Inhala. Si pateixes, genolls flexionats. Però l'activació igual a l'abdomen. Inhala al centre, rota. Agafa aire. Rota. Mira, passa pel centre, agafa aire, rota i t'inclines cap a la teva cama. Baixa i vine lluny cap al davant. Agafa aire al centre, allarga't. Rota i ves cap a la teva cama esquerra. Mà contrària. Agafa aire, creix, gires i ara mira't la mà del darrere. Agafa aire, creix, rota i mira la mà del darrere. Molt bé. Una més. Mobilitzant la nostra columna. Oxigenant la nostra columna. Canvi. Flexiona. Perfecte. Des d'aquí anem a moure la part còccix, lumbar, sacre. Inhala i creix. Deixa't caure. Arrodonint. Baixes i et deixes caure. Inhala, creix amunt. Exhala, melic en dintre. A poc vas soltant les teves mans. Agafa aire i creix. Solta l'aire. Agafa aire i creix. Hem de sentir els isquions en contacte i des d'aquí vas baixant i apropes el pubis al melic. Activa l'abdomen. Fixa't si el teu abdomen surt cap enfora o l'estàs apretant i activant. Una més. Amunt, allarga braços. Agafa aire. Baixa, solta l'aire. Vinga, creix. Braços, estira, solta l'aire. Agafa aire, molt bé. Solta l'aire. Mirem des damunt. Vaig baixant i ara vaig obrint. Un braç es queda al davant i miro la mà. Amunt, agafa aire. Vaig baixant i obro l'altre. Mirada de la mà. Agafa aire amunt. Solta l'aire. Mira't la mà, mira't la mà, mira't la mà. Activació, centre del cos. Una més. Molt bé. Creix. Descansa. Activa aquí. En contacte als isquions. Ho compliquem una miqueta més. Cama dreta, allargada amunt. Intenta mantindre un genoll alineat amb l'altre. Des d'aquí baixes. Inhala, és una miqueta. Exhala i amunt, creix. Ves baixant. Canvi de cama, torna a créixer. Puja amunt, baixo, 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 baixo. Ja sé que aquests costen una miqueta més. Val, creix amunt. Perfecte, mitja volta. Ens posem de genolls. Aquest a poquet anem acabant. I des d'aquí. Molt bé, columna plana, columna neutra. Anem amb la flexió, arrodonint i allargant. Simplement mobilitza, fàcil. Agafa aire i solta l'aire. Un cop més.
bé, mantenim l'abdomen activat, controla el cos, allarga. Al davant, braç dret, cama esquerra. Queda't aquí amb equilibri. Agafa aire i solta l'aire. I des d'aquí porta el braç una miqueta més cap a la diagonal i obre els dits de les mans. Mantenim amb equilibri. Activació ben lluny, ben lluny, ben lluny. Torna al centre i canvies. Recol·loca't, si et fa falta. Mirem amb braç esquerre, cama dreta, allarga al davant. Estira't, controla el cos. Agafa aire i solta, i com abans, braç cap a la diagonal, tu mira igualment al davant. Obre els dits de les mans i estira ben lluny, ben lluny, ben lluny. Peu en punta, cama, glutis fort, abdomen activat. Molt bé, i ara alterno més seguit. Controla el cos, braç dret, cama esquerra, inhala, exhala, canvi. Allarga alineació i control del cos. Mobilitza braç, esquena, glutis, cama, tot activat i allargat. Una més. Molt bé. Canvi. Des d'aquí, colze cap al teu genoll contrari. Arrodonim i allarguem. Estira, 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 estira. Mobilitat de la columna. Flexió. Control del cos. Extensió. Allarga, solta l'aire. Dos més. Flexiona, arrodonint. Vèrtebra, vèrtebra, vas allargant. Estira, un cop més. Canvies. Sí, solta una miqueta els braços. Molt bé. Colze, genoll, inhala. Exhala, allarga. Inhala. Exhala, estira ben lluny. Arrodonim, baixa el cap. Barbeta cap al pit. Des d'aquí allarga ben lluny. Una més. Canvi, avances les mans. Glutis cap enrere, recolza el front. I res, simplement mobilitzem. Vèrtebra, vèrtebra, esquena rodona, al davant. Et pares, mires cap al sostre i esquena allargada enrere. Mirada cap al melic, esquena rodona. Esquena allargada, mirada al sostre, torna enrere. Una més. Canvi. Molt bé. Apropa el front cap als genolls i des d'aquí allarga tot el que puguis la teva esquena, peus relaxats, mans als turmells i vas arrodonint la teva esquena i allargant-la. Arrodonim i l'allarguem. Un cop més. Arrodonim i l'allarguem. Perfecte. Mans al davant, puntes dels dits recolzades i pugem amunt. Talons cap al terra, simplement mobilitza. Apropa un taló i l'altre al terra. Flexiona els dos genolls, allarga la columna, relaxa, flexiona, inhala, estira una més. Molt bé, camina cap a les teves mans. Perfecte, i des d'aquí baix, agafa't els colzes. Relaxa, balanceja't d'un costat a l'altre. Apropa la barbeta al pit i ves pujant lentament, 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 lentament. Molt bé. Què tal? Ens veiem les cares.
soltes els braços, puja amunt, estira al màxim, deixa caure del cop, braços, solta l'aire i estira't com si t'acabessis de despertar. Que bé! L'altre, estira ben lluny, ben lluny, ben lluny. Molt bé, ja ho tenim. Què tal? Com esteu? Com ha anat la sessió? Activo comentaris, si us vaig llegint. Vale. Com ha anat? Com esteu? Estem bé? Us vaig veient? Teniu alguna pregunta, alguna suggerència, algun dubte, alguna cosa que vulgueu dir? Aprofitem ara aquests moments, un minutet, dos, perquè m'aneu comentant, ja que durant la sessió no posem els comentaris. Ara tot el que vulgueu dir, preguntar, us ho responc si us sé respondre, clar. I sobretot dir-vos que moltes gràcies, estic encantada i tot l'equip estem encantats de poder estar amb vosaltres des de casa. Sí, les estones per tots són molt més fàcils i divertides, estem actius, ens sentim actius i ens va de conya això, veritat? Superbé, moltes gràcies, moltes gràcies. Val, resta del dia, avui tenim sessió a les 5:30 de la tarda, sessió familiar, i tornem a tindre avui, que és dimecres, una sessió a les 7 i una sessió a les 8 de la tarda. Val? Agrair-vos en tot moment compartir aquests moments i ens tornem a veure amb mi aviat, diria que no sé si diumenge, us ho dic, us ho vaig dient. Molt bé, gràcies a tots. Gràcies a tots. Que tingueu un bon dia. Acabeu de passar un dia fantàstic. Adeu!